Hola, què tal? Em dic Jordi Pons, soc el director general d'Spartian. Innovació per a mi és posar una cosa, diguem, afegida a lo que ja tenim, és a dir, és innovar, com diu la paraula, no? És posar coses noves a lo que ja tenim, buscar les millores i sobretot pujar els graons, no sols per a tindre millors productes, millors serveis, sinó també millor qualitat de vida. Spartian és una red social en la qual esportistes amateurs i professionals es reuneixen en un fòrum on l'esport és l'excusa per a poder relacionar-se tant socialment, fer activitats turístiques, culturals. És una mica un niu on podem relacionar-nos i que l'esport siga l'excusa per a aquesta relació. El projecte Spartian surt de... Jo soc una persona que m'agrada molt fer esport i això em va moure una mica al cap i vaig pensar que hi hauria d'haver una red, una xarxa social on pogueren estar gent que li agrada l'esport, gent que es mou a través de l'esport i que necessita relacionar-se amb altra gent i poder també fer altres activitats que no siguin només esportives, sinó culturals, turístiques i socials, inclús professionals. Vam pensar que seria idoni per a donar sentit a una xarxa social crear un esdeveniment esportiu. I així va néixer també el que estem presentant, que és una copa de futbol, que no sols és una copa de futbol, sinó és una manera de dinamitzar el comerç, fomentar turísticament la ciutat, fer que la gent se relacione i sobretot permetre que la gent vinga a practicar esports també a la ciutat. L'esdeveniment esportiu que es realitzarà a Gandia, que és la F7 Cup, és un esdeveniment de futbol que es divideix en tres modalitats. Una per a xiquets en un campus, després tenim una prèvia i una final amateur, on podran jugar equips d'empresa, gent que vulgui crear un equip de futbol i vulgui practicar per a guanyar un gran premi. Nosaltres hem volgut també donar-li aquest toc social a l'esdeveniment, perquè creiem que els valors també han d'estar posats en un projecte i una organització com Espurna, que està a Gandia i que també fomenta l'esport en persones que tenen capacitats distintes, per no dir discapacitats, hem comptat amb ells no tan sols per a crear un campionat per a xiquets discapacitats o persones discapacitades que juguen al futbol, sinó per a fer coses com aquestes, que són el trofeu. Avui en dia només existeix en clubs que tenen seu física, però una seu virtual on pugues tindre i conèixer gent de tot el món que tinga inquietuds esportives com tu i que a banda pugues parlar d'altres coses com turisme, societat, cultura, tot el que cap en unes relacions interpersonals, crec que Spartian ho aporta, i això és innovador, jo crec.